el dia 20 tenim convocades manifestacions arreu de Catalunya per tal que una vegada més doncs, es pugui visualitzar als carrers de les nostres ciutats doncs, el rebuig de la immensa majoria dels treballadors i dels ciutadans d'aquest país aquesta reforma del mercat del treball que no aporta res de positiu, que està doncs, enviant a milers de persones, sobretot joves, a l'atur i que està comportant doncs, la pèrdua de poder adquisitiu de milers de persones en aquests moments. Per això doncs, aquestes convocatòries de manifestació el dia 20, justament amb la línia de tornar a situar, de recordar que mentre no es derogui aquesta reforma, el moviment sindical, els treballadors i les treballadores d'aquest país doncs, continuarem la nostra lluita. I dic que no només és contra el govern, perquè ara ja hi ha qui amb aquesta tramitació parlamentària s'ha sumat al govern i estem parlant concretament de Convergència i Unió que de manera doncs, entusiasta ha donat suport a la reforma del mercat de treball i per tant en aquests moments la responsabilitat de les conseqüències de la reforma no només són del govern del Partit Popular sinó que també són de Convergència i Unió. I per gent que ha estat acomiadada, que li han rebaixat el sou, la gent que li han canviat les seves condicions de treball, no només s'avenirà al govern del Partit Popular, sinó també del seu acompanyant, del seu còmplice, amb aquesta retallada de drets que ha representat la reforma del mercat de treball.